de la mano de un escritor. Hoy presentamos el conte original de Marc Montero y Josep Antoni Alfonso. La darrera confesión. Aleida se n'anà de ma casa sense haver aconseguit parlar amb ell. Devíem haver estat prou de dues hores tractant de contactar amb l'esperit de mon pare, però res. No hi vam poder comunicar-nos. Jo havia estat cuidant mon pare des del moment que li diagnosticaren el seu alifac fins a l'última bocada. No crec que li faltara de dir-me res, però dia rere dia em trobava la guitarra despenjada. Cap altra persona, tret de mi, tenia accés a aquella cambra. L'única explicació factible era que la persona que més lligam tenia amb la guitarra, que era mon pare, mort més i mig enrere, la despenjava per tractar de dir-me alguna cosa. Quan vius a soles, aquestes coses poden resultar molt perilloses. Em vas trastornar. La meua ment esdevingué un doll de paranoies i vas tractar de comunicar-me amb ell mil vegades i res. Vas deixar d'eixir, de netejar, de regar les plantes i fins i tot d'anar a treballar. Em passava les hores mortes mirant la guitarra. Vas crear el meu covil a ma casa, un cau especial des d'on transcorria la vida sense necessitat d'eixir al carrer. Una constatació fictícia que feu a créixer significativament l'empallada de la casa. De sobte, em vas despertar un dimecres a les 6 del matí pel soroll que semblava procedir del televisor, com si algú l'haguera engegat, amb la pell de gallina i una por que em sacsejava les cames i em feia bategar el cor a tot vent, vaig atansar-me a la cuina. Efectivament, el televisor estava encès i, com per art d'encanteri, s'havia encès en el moment en què donaven una notícia terrible. Vicenta, la veïna de l'antiga casa on vivien, havia estat asfixiada a casa mentre dormia. Qui podia haver fet una cosa així? Una pobra dona digna de llàstima, sense família ni pensió, que vivia en una casa quasi enrunada. Les imatges que isqueren d'aquella casa s'assemblaven perillosament a la meua. Calia encarar el problema des d'una altra perspectiva. Enrentí la cara, em vaig vestir i decidí de passar a l'acció. No volia fixar-me de recuperar l'ordre de la meua vida ni volia mantenir aquella casa desfeta com la tenia. Vaig netejar, vaig arreplegar i vaig anar a fer la compra. En tornar a casa, aní directe a la cuina i quan em disposava a deixar la compra al frigorífic, el televisor es va tornar a engegar a soles. Una altra notícia dolenta. Josep, el rector de l'església del poble, i Patrícia, una dona major que també era del poble i l'ajudava a oficiar la missa, havien mort durant el sermó a causa de l'ensorrament d'una viga del sostre. Tres morts en aquest poble perdut en només dues jornades? Un fet, com a mínim, estrany. Tampoc m'afectaven gaire aquelles morts. Eren persones que coneixia de lluny i amb les quals quasi no parlava. Així que vaig proseguir en la neteja de la casa. Només en restava la sala d'estar. Equipada amb uns draps, el plomall i la granera i el tiràs, estava quedant resplendent. Quan vaig arribar on era la guitarra, la vaig agafar del terra. Tres cordes! Només tres cordes! I les altres tres, on eren? Un pressentiment em sacseja el cap. A poc em vaig girar cap al televisor de la cuina i mentre el mirava de fit a fit, es va engegar tot sol davant la meua atònita mirada. I una altra vegada una notícia terrible. Arnau, un veí del barri, havia disparat a la seua dona i després s'havia suïcidat. Creia que ja ho entenia l'enigma que m'havia obligat a viure tant de temps en la indigència. Amb la por sacsejada per tot el meu cos, en forma d'unes tremolors gairebé incontrolables, m'apropica a la sala, deixant enrere la porta oberta de bat a bat, des d'on s'albirava l'instrument de música del dimoni. Una corda. Tot estava cada vegada més clar i alhora més confús. Arnau era l'amant. Vas fer una ullada al meu voltant. Alcí els braços cap al cel
i convençuda que obtindria una resposta, preguntí clar i ras. Mare, és tu? Fotre, mare, altre cop en la mateixa malifeta? El pare ja no hi és, ja no pot tocar-nos la guitarra, veritat? Pare, ja no pots cantar-me aquell bressol acaronant amb els teus discs punyents i la desafinada guitarra. Com de costum, la ment transita el seu egocèntric camí de subconscient solitud. Feia molt de temps, ja no recordo ni l'edat que tenia, que no dialogava amb aquest representant maldestre de la meva personalitat. També, molt de temps enrere, assistia a les vostres discussions amb la mateixa perplexitat que avui dialogue tranquil·lament amb aquesta falsa amiga. Pare, mare, ha arribat el moment d'aclarir-la en renou. Ara i així heu de fer les paus, i no es parle més. Això mateix, ja no en parlaré més de les vostres desharmonitzades baralles. La més espectacular per la seva repercussió a la tradició familiar va ser quan l'Arnau li regalà al pare, malgrat estimar-se més a la mare, una guitarra mexicana portada dels mateixos tradicionals tallers de Paracho. Aquesta guitarra artesanal mexicana és del mateix arbre del Palescrit, li deia l'Arnau al pare mentre mirava amb complicitat a la mare. Ara entenc moltes coses, puta guitarra del dimoni. Cada corda que feies vibrar, els sonaments de la nostra llar trontollaven a les flames de l'infern. La ment és mentidera com el diable que la mateixa Leida no ha estat capaç de convocar. És estrany com la complicitat de dues amigues ha estat engestida per a mirar com en les hores de xiquetes cap a l'altre costat. Pare, deixa de fotre la cançoneta que acabaré avorrint-la. En l'instant precís que revifava la tornada del bressol patern, la guitarra va esclar tots els seus ossos de fusta de paleoscrito contra el pis. La música final ha estat més una percussió orquestrada per un aficionat que s'agafa la darrera corda de la pròpia guitarra que no pas una cançó de bressol en homenatge a una filla desorientada. La mare no era la mare de Déu d'Agres, però tenia raó quan afirmava que la música quieta la ment de les feres de la mateixa forma que el diàleg de dos secs aconseguís fer resplendir la veritat en les ombres de la llar. De xiqueta no entenia tanta paraulota d'adulta a la sarpa a la grenya. Ara d'adulta, que no de major, ja no us escoltaré més. Soterraré la música i els tocadors. No, pare, no puc anar en aquests romansos de filla boja a la policia. No entendrien com sé qui és el responsable de la mort de l'Arnau, les seues encobridores, la Vicenta i la Patrícia, i mossèn Josep, el confessor de tots quatre. Millor deixar que la pols passada soterra d'aquest conte orat, si més no és perquè la nena s'ha fet gran i ja no vol escoltar més contarelles al bressol de la nit. Perquè vull...